Bé, ara, si no li fa res, parlarem una mica més de la seva feina. Segur que té moltes anècdotes vostè a explicar. Home, són 50 anys de carnisser. Sí, 50 anys de tot. I la compra més habitual, quina era? No sé, es compra el mateix ara que abans o com va això? Em compren el tocino. El tocino? Sí, el tocino d'una banda, de l'altra, tot el tocino, tot. El tocino es ven? Tot. Es ven sempre? Sí, es ven sempre, sí. Molt bé. És una demanda totalment inelàstica. Tot. Bé, també deu haver tingut les típiques clientes habituals, no? Les de tota la vida o les que creen anècdotes. Sí, home, clar, en un barri ens coneixem sempre tots i sempre venen les mateixes senyores i mira. I si fa una ja sé jo el que vol, aquesta vol això, aquell ja vol això, la papeta del tercer, la Lluïsa, ja els conec a tots. Molt bé, ja si no els coneixeré tots amb 50 anys. Segurament que vostè té moltes anècdotes després de 50 anys pràcticament treballant de carnisser. Alguna anècdota divertida o important? Miri, divertit fent de carnisser, jo no he trobat res en els 50 anys. Res? Res. Cap anècdota, cap... No m'agrada. No. Sí, clar. Home, una anècdota, sí. Miri, a sota el taulell, per estar més alt, hi tenim una tarima, perquè llavors es posa... Molt bé. Doncs una senyora, un dia, la vaig veure en el tramvia, que anàvem, no sé on anàvem. El tramvia no el nou, estem parlant de... No, el tramvia, sí, era el 17, el tramvia que anava a Sant Gervasi. I em diu, escolti, com està el seu germà? No tinc cap de germà. Sí, el seu germà, el de la carnisseria. Home, de la carnisseria no sóc jo. No, sóc molt més alt. Cony, els veu que estava convençuda ella que era una senyora que ja veia que em mirava sempre amb una il·lusió. I ara després resulta que quan vaig baixar el d'allò ja no va vindre més tu. Ja, i ara es confonia pel germà. Ara no va vindre més. A comprar. Ho he divertit, una anècdota, mira, és aquesta. Doncs vostè per sortir s'hauria posat sabates de tacó per mantenir-se clients. Sí, per mi la gent no es pensava que era un Superman, jo. Escolti'm, després de passar-se tot el dia, aquesta és una pregunta molt important, després de passar-se tot el dia tallant i amuntegant carn, un cop a casa, a l'arribar, tenia ganes de menjar-se un bon filet de vedella? No, sardines. Sardines? Sardines. Jo no volia menjar carn, ni la volia veure, ni fregida, ni crua, ni res. Sardines. Només sardines? Home, sardines. Un llenguado també em anava bé, Sí, no, vull dir peixet, saps? Sí, o la barregeta, allò, saps el que és la barregeta? Una mica de tot. Això mateix. Aquells peixets petitets, ben rostidets, que se li mengen fins els ossos, no els ossos, les espines. Les espines. O sigui, vostè diguéssim que la carn no li agrada. No m'agrada, no. Mare meva. Doncs bé, ara per seguir amb el nostre programa, si no li fa res, aquí en el nostre plató hem preparat com una espècie de, molt imaginativament, una carnisseria. A vostè li vindria de gust recordar una mica com feien el ganivet? Home, si no és d'obligació, sí, clar. Home, clar, pensi que vostè no ha de cobrar ningú, no ha de fer caixa ni res. És només fer anar el ganivet. Sí. Sí? Ens animem? Sí. Doncs vinga, va, som-hi, anem cap a aquell costat.